aquest curs segur que ho passaràs molt bé. Aprèn a fer ritmes amb el teu cos. Aquest projecte va començar, com he dit, fa temps a l'escola per l'iniciativa d'un grup de professionals, concretament els tècnics, que van començar a pensar una miqueta quines mancances hi havia als nostres alumnes, què és el que havien d'incidir en treballar i, com tots sabeu, aspectes com l'atenció, la concentració, la memòria, i es va decidir fer aquest projecte a treballar d'una manera lúdica i divertida les coses que són importants per a ells, aspectes que són molt importants per a ells. Al principi es va començar com un projecte pilot amb una primària, després una secundària i finalment ara actualment han canviat els professionals i han anat seguint la història i actualment ja està preparat. En què consisteix? Doncs és tan simple com associar un ritme diferent d'una part del cos, per exemple, associat a un son silàbic amb el qual cosa cada ritme té un so silàbic. És a dir, fem un ritme amb el cos i amb aquest ritme que fem i té un nom, que és un so. I amb aquests, clar, avui només presentem els bàsics, hi ha més. Cada dia hi ha més ritmes. Amb aquests hi ha potser diferents jocs, diferents molta... En tenim 10, avui n'hem portat 10 de ritmes i cada un té el seu so. M'avanço, els establiu vosaltres o hi ha algun mètode? No, això és... El projecte Bunca ha sortit de la nostra escola. Potser es fa el mateix, probablement, hi ha els costos que fan coses semblants i que ho fan d'una altra manera o ho fan d'una altra manera diferent. Nosaltres el fem així. Boom és el que, com podeu ja imaginar, és un dels ritmes que diem, precisament és aquest, que diem boom. Però nosaltres hem fet aquest i hem dit així, o podria haver dit... Com podria haver dit un altre... Sí, no hi ha cap tipus de... No té res concret. Això que deien que amb aquests exercicis que us presentarem ara, una mostra dels exercicis que fem, treballem en el desenvolupament dels diferents aspectes tant d'aprenentatge, tant de creixement personal de cada alumne com d'altres aspectes, com pot ser la concentració, l'atenció, el temps d'espera, que és important per ells. Clar, potser ara vosaltres heu estat molt temps, però també hem de situar en una classe, una escola, educació especial, cada nen amb les seves cosetes, llavors es treballen moltes coses, són moltes coses que s'han de fer a la vegada, a memoritzar, llavors es van totes aquestes funcions executives i tot això aquí es treballa molt. Tant visual com auditiva, memòria corporal i memòria auditiva. I aquí ja comencem amb els... Aquí ja comencem a veure els ritmes. El que nosaltres fem quan comencem a treballar amb tots, tant amb els grans com els petits, és presentar-los la síl·laba, el so, K, i presentar-li el ritme, que és cada correspondència del so amb el seu ritme. I el que fem és
farem joc per joc. Segons l'edat, segons el que els pugui captivar més o menys, doncs es penja a la pissarra, o s'escriu a la pissarra, o es pot plantar. Llavors el cap, veieu el cap, fem cap. El xip. Hi ha nens que això no els hi surt, sense so. Vull dir, es pot fer, si no tinc nens ja vull dir, que no sona, doncs que no sona. Es diu xip. Com coses preocupants. Algú fa el so, I el so és purament. Xip. Al principio el que fem és dient, es va repetir un tram. Aquí és una mica passadet perquè aprengui, bueno, no s'ho passa bé, perquè aprenguin el ritme i el so. El xip de Sí, el rol. el rol. Aquest no té so, però sí fa molta gràcia, perquè fa la funció de silenci. Sense dir. Tots tenen Tenen un sol i diem rol, però quan fas després la frase, que no dius, sinó que fas el ritme, i després ve un silenci. O sigui, pots jugar amb ell com un silenci. Quins més? El tap. Faria amb la mà dreta. Aquí és important, dreta, esquerra. La dreta, doncs, i amb l'esquerra seria el to. Hi ha també un treball amb les columnes, dreta, esquerra, que potser el que més costa. I ara veràs. I ara passem de la part de més extremitats mans al peus. El pa, igual que el pa era la mà dreta, doncs el pa la dreta. I el pum ens ho I aquests serien els 10 primers que tenim i que hem portat aquí per presentar-vos. Ara farem un sí, ara farem un qual seria els punts. Pràctiques, perquè aneu a utilitzar, els deixarem aquí. Eso también me quería preguntar, por costumbre, pero es que eso me encanta explicar, o sea, que habría alguna manera de compartir eso, porque es que no sé com m'apuntar la important, no? I tot això, si després d'alguna manera... Crec que ho graven, després suposo que això passarà, però el dia, al final de la sessió te'n recordaràs. Sí, perquè se quedi de la Tenim idees generals, ja sabem que tu ja fas. perquè farem jocs i al final l'han repetit tant. I alguns jocs i també si podíem fer alguna cosa més dinàmica també. Doncs ja comencem amb
seu ritme, aleshores es poden fer frases. Les frases es poden fer. Les frases es poden fer, doncs, invento una, no? Vale, senzilleta i ja anem seguint. Perquè després aquí hi ha una associació. Hem de penjar. Vale. Anem a fer, per exemple, molt fàcil, és al principi, el primer que fem amb el dents és el buncar. Per això es diu bum, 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 bum. És a dir, bum. Què ha afegit tu ara? Sí. Vale, doncs anem a fer ara frase de 3 ritmes. 3 ritmes, bum, ca, xixi. Vale, ara m'ho sí. Primer sense dient, vale, i després sense bum, sí. Bum, sí. Bum, sí. Sense dir, bum. Molt bé. Sabeu com passa amb això? Amb això? Que quan agafo un ritme d'aquests, te quedes, que me vuelvo. Sí, passa. Jo no sé què no pot passar, sí. Em relaxa molt. Suposo que els nens també. Arriba un moment que quan tothom fa el ritme a la mateixa vegada i agafem la mateixa sintonia en el ritme, si ara sense passar que hem estat amb una frase, no sé, amb els nens, una escola, tots conversats en el ritme. Vale, hem fet una frase de 3, com podeu veure, però hem fet una frase de 4, La pot allargar, Ara anem a fer un exercici que fem amb els nens, una mica volem ensenyar que fem amb els nens. Aquests quan comencen amb els més petits i amb els més grans també. Sí, també, vull dir, això depèn del classes, de un nivell o un altre. Doncs ara, sí, com som 10 ritmes, necessitem 10 persones, vale, que sortiran. Després necessitem més voluntaris, vull dir que tots a un nivell o altre acabareu sent prioritaris. Ara sí, després fem el... Fem així? Sí. Doncs us l'aneu penjant.
Sí. Poso al costat perquè si no serà complicat. Clar, la dreta esquerra, a veure com estiguis al que m'hi he posat com m'estigui més. Una vegada que s'ha fet això... Sí, ara es pot... Ara en faré dos. I s'ha de fer a la vegada, o sigui, amb l'ordre. És a dir, si jo primer faig el xip i després faig el pum, les persones primer s'ha d'aixecar la del xip i després la del pum. Això, clar, No a la vegada, ni primer l'últim, ni... Vale, clar, això també menys un ordre, no ha sortit el segon, m'he d'esperar a que el primer ho faci. Vale. Sí? Bum. I així, bueno, podem anar fent de 2 en 2, de 3 en 3... Ara tres. Toma ya. Bueno, ya veo Una miqueta de dinàmica. el joc s'ha anat. Clar, i dificultats, doncs, posar posar-ne menys, fer-ho més ràpid, més a poc, depèn del grup, doncs, les barreres una miqueta. Vale, un altre lloc em sembla que ja vosaltres ja més o menys em sembla que ho estàveu fent. És sortir, per exemple, vosaltres 5. Vosaltres podeu sortir aquí, sisplau, i us col·loqueu com vulgueu per fer una frase. Amb l'ordre que volem. Vale? Sí, us col·loqueu vosaltres la testa hem de fer la frase que ells han fet. Vale, aquesta és una frase. Si la fem més vegada, A la vegada, que cada any és un I alguna vegada també això t'he dit, per exemple, agafar tot. Sí, també
Ben Has fet parat bé, paraules. Mari. Ui, això els fa molta gràcia. Sí. Una paraula... Això també pots fer. Morador. Aquesta te va xifrant, Vale, ara jo que volia explicar l'orquestra. Vale, una vegada que els tenim així col·locadets, un surt i és el director d'orquestra. I el que li indiques ha de tocar. I ha de tocar tantes vegades com la vegada que facis. No em la va tocar. Vale, fas un procés. Vale? Preparats? Sense dir-me? Tu sí? I això també. Aleshores el dau és un lloc que consisteix que cada nen ha de tirar el dau i ha sortit xic, aquell nen es fa xic, xic i aquell nen ha de sortir i escriure xic a la pissarra. I amb això anem construint frases més llargues, més curtes, i després el mateix sistema. Es poden fer un en un,
si surt una frase potser de 5 ritmes, va, qui s'atreveix a memoritzar-la i fer-la sense mirar la pissarra? I alguns s'atreveixen i clar, quan els hi surt és ben recordant a tots, els he sabut fer, això també els agrada el grup, òbviament. Clar, estan fent i això el que ens ha passat és que a mesura que hem anat fent activitats, fent una sessió, sí, ha sortit més idees d'activitats. Això ho hem fet, podem fer allò o altre, o afegim això, i està viu, és molt dinàmic. Fins i tot els nens també els surten idees, o frases. I Laura més a més o ja ho porteu fet? No, aquest està fet. Vale, no, podria treballar amb manualitats també, no? Sí, cadascú podria fer el seu grau, la imaginació per fer... I la creativitat, amb això no m'ho perquè ja veieu com... Qüestió de fer frases, apuntar-les, fer-les, memoritzar-les... Tot això és per el mateix, memoritzar el ritme i fer frases, construir frases. I l'altre joc que també tenim és el memory. Tenim aquí el dibuix i el símbol, estan repetits, aquí tenim el xip, 2 xips, i el mateix, en una taula es posa tot, llavors si es va traient, es van fent parelles, l'han de fer... Sí, quan desapareixen han de fer el ritme. O sigui, que ja no només han de fer el memori, sinó han repassar una miqueta tots els ritmes perquè no s'oblidin, perquè també, evidentment, els s'obliden. Sí, i al final, jo què sé, si jo he guanyat el xip, l'amago, llavors l'he de fer, i el el xip, tens el xip! Sí, és molt bona. Això ja És la foto amb la paraula escrita. Ja estan tots repetits per ser memòria de trobar les parelles. Però si voleu anar passant? Així ja També el moment de seguim, després podem jugar ràpid i si voleu mirar tot. Ara anem a fer una altra activitat que sempre és el mateix, per fer classes i en el matí, però són diferents dinàmiques. Ara, en aquest que fem és, començo jo amb una frase, en aquest cas, curteta i la faig jo, després la fa ella d'una en una, i quan fem la filera, quan acaba l'últim, la fem tots junts. D'acord? Farem xip cap un, vale? Xip cap un. Aquest és el que farem. Ho torno a fer, vale? Xip cap un. Ho podem fer dient si cal i després, no? Sí. Xip cap un. No, ho faig jo primera, no? No, ho faig també, sí. És un miquet. Ho faig jo primera, paro, ella sola, para.
que faríem, que clar, no farem ara perquè som monos, que és el que deia. El que deia la Marta. Per exemple, jo faig bum i ella ha de fer el meu i jo li el seu. Bum, s'han d'afegir en el ritme, ¿vale? Per exemple, comença tu cantatu. Igual sembla que no. Bum-ca-tu. Vale, fem bum-ca-tu. Aleshores, jo començo, per exemple, i ella s'ha d'afegir en el bum. Que és el primer. Vale, i el so comença a augmentar, fins que arriba a ell, que serem tots. I després el que fem també és anar parant. Anar desfent. Anar fent fins que queda només la primera persona. No, entreu en el bum. Tots entrem amb el sí. Sí. Però t'haurà de dir. L'any que va al revés. Un cantum i un cantum. Un grup fa un ritme, una frase musical que seria rítmica, que seria la pregunta, i l'altra la resposta. Per exemple, la pregunta, poso jo la pregunta? Sí. Costa, és que no s'ha practicat.
niño muy grande. Están muy separados, Estan horrorosos. Després podria parlar també de fer intercalats cap endavant i els altres queda, per exemple, jo seria Paco, Carretuco, els altres també. A veure, només comentar-vos que si hi ha més coses que ens haguessin agradat comentar, sobretot la part de ritmes i emocions, que a cada pot ser música i emoticonos. Emoticonos, cada emoticono té una emoció, cada emoció té un ritme. En la qual cosa, al començament de la sessió, preguntaven com estaven. Preocupat, entusiasmat, enfadat, dormit. Dèiem el nom de la persona, per exemple, Marta, no, Ainhoa. I diria, Ainhoa, com estàs? I aleshores l'Ainhoa contestaria. Avui estic i, per exemple, content és content. Trist és trist. I s'ha de fer segons el nombre de síl·labes que tingui la paraula. Enfadat seria enfadat. M'agrada molt. Entusiasmat, entusiasmat. I és amb la frase, avui estic entusiasmat. Bueno, la idea ja l'hem agafat. No, què? Això ho vam fer cap a segon trimestre. El primer trimestre que vam fer era per conèixer una miqueta ells mateix, però amb una altra frase. Em dic Paula i m'agrada Cadascú havia de dir el que li agrada. m'agrada cantar o m'agrada ballar, m'agrada que llavors cadascú anava dient hola, em dic tal, Sí, era buscar una manera de començar la sessió per no entrar a saco amb aquesta dinàmica i fer una coseta més tranquil·leta i a sobre que treballes tota la part de les paraules, de les síl·labes, Sí, al principi treballàvem més so en paraula, dic Paula, i en canvi amb com estàs és Paula, com estàs? Sí, no, però no síl·labes era. Sí. Com estàs. En canvi, estàs és la mateixa paraula, però la separàvem amb síl·labes. I el primer trimestre estàs era la mateixa. Sí, una miqueta per anar treballant una miqueta. Doncs res, ara amb el cap, fem molts cas molt amb el cap.